nit. Comencem posant l'accent en la notícia més important del dia. Ja l'he posat. Tothom es pregunta amb qui pactaran els partits un cop acabades les eleccions. Les preferències dels ciutadans estan dividides. Un 12% aposta per un govern de PSC i Ciu, és a dir, la sociovergència. Un 21% de catxondos volen un govern d'esquerra i el PP, per veure què passa. Se'n diria la PP-esquerra. Un 60% vol un govern d'unitat, el que es coneixeria com ini socio-popo-esquerro-vergència. Un 32% aposta per una dictadura d'iniciativa, la fórmula coneguda com tiranosaure. Rex. L'1% vol un govern mamon, és a dir, liderat per Mas i Montilla. I ara connectem en directe amb el míting d'Artur Mas, que deu estar fent alguna promesa. Y la socialista diu, escuche, ¿ha visto usted a mis tetas? Digo, yo no, pero me gustaría verlas. Estem dins! Gràcies. Estem dins! Estem dins de Catalunya, no com altres que estan fora, escolteu. Estem a l'aire! Estem a l'aire, i des de l'aire es respira la flaire de la victòria de Convergència i Unió per tot arreu, escolteu. I a la tele, també som a la tele, perquè no sé si ho sabeu, a la tele hi ha molts presentadors de Convergència i Unió. Per exemple... Més trampera! Trampera, bé, si es tracta de trampera, escolteu, per Catalunya el que faci falta. No! Fes alguna promesa! Alguna cosa amb iniciativa! Iniciativa, escolteu, iniciativa per Catalunya. Això és el que volem. Voteu Iniciativa per Catalunya, escolteu. Això he de dir... Collons, aquest paio, quan més el necessito, se m'adorm. Desperteu-lo tu, que encara connectarà el Telenotícies i no ho sabrem. Què, senyora? Què li sembla aquest rap? És maco, però jo li he demanat unes sardinetes, Aigua! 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 Hola? Que hi ha algú? Des que manen els socialistes, els mercats estan buits, tu, és terrible. I ara em foto campanya, jo. Anem. És que sempre igual. Quan hi ha campanya electoral no hi ha qui vingui a la plaça, eh? No cal que ho juris. Merda!